La infermeria de l'atenció primària està en contacte amb el pacient d'una manera integral i sota una visió holística, tenint en compte el pacient, la família i la comunitat. Aquest fet ens posiciona en un lloc privilegiat a l'hora de comunicar-nos-hi amb tot allò que té a veure, tant amb la promoció de la salut com amb la prevenció i el tractament de la malaltia.